quan surt a festa, Quina? Vinga, adéu. No, avui no. Gràcies, mama. Vale, Està bona, eh? Sí. I no cobreix. Ah, no, mira. Escolta, deixa la bossa que es vegi. Sí, ja està. Tranquil·la, tranquil·la. Mira, a banyar-te. Vés cap allà, vés, que et danyo. Ojo! No! Has vist com he fet exercici? Sí, posa't-hi altra vegada. Tira enrere. Bueno, 5 minuts i ja estava. No marxi, qui en sap? Marta. Hola. Està bé bon dia, Marc. A la piscina aquesta és de conya, eh? Molt millor que la del càmping d'ahir, eh? Sí, bastant I més. més a prop, I tant. i millor que la de la Seu, d'aquell càmping de la Seu, molt Un millor. rotllo patatero, sí. Que és gran. La Laia es va tirar amb això? Sí, Això és un parapente? sí. Aquest gris és el que et dic que aquest no menja, li baixat la mica de llom Sí. i podia menjar i no s'ha acostat al plat. Bueno, anem? I la mare és aquella d'allà, em sembla, que no té cua. Ah, sí. Mira, mira, que bonico és. Oh, Ai, no, amb els dos no puc. sí, home, sí. Amb els dos. Ai, que bonico són. És que són boníssims. Hola. Ai, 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 ai. Ai, que bonico són. Hipericum. Vidiella. Calla, sí, home. Sí, clar. Que venen d'excursió. Són estrangers. Ah, són estrangers. Ok. Que ganes de menjar. Esperança, és una ioga. Pobreta, no deixa ni menjar, tu.
Hola, hola. Dígame. ¿Qué cafés? Pescado. Vale, el salmón. El cremado es como un puré de patata, que es un huevo Està bo? y no le ponen No ho sé, no ho podria dir. y la pongas en una. Brutal. Un mil·límetre més.